Olá, què tal? Avui estem en un lloc idíl·lic. Ens trobem al Santuari de Bellmunt, a Sant Pere de Torelló, Osona. Avui estem en companyia de tres persones. Habitualment sempre ens acompanya una, però avui no, avui ho fem diferent. A més, tres persones que segurament, potser físicament no les coneixeu, però quan us digui el nom segur que sí que us sonarà. Avui tenim tres amants de la fotografia. Tenim amb nosaltres la Carme Molís, hola, benvinguda, en Josep Martínez Castro, benvingut, i en Josep Maria Costa. Molt bon dia, molt bon dia. Com heu pogut veure, tots tres amb l'aparell a la mà, la fotografia. Un lloc espectacular, primer, no? Privilegiat, sí, molt espectacular, perquè aquí vinguis a la sortida de sol, a la posta de sol, sempre trobes aquella fotografia que et diu alguna cosa, no? Tots teniu llocs escollits, en Josep Martínez Castro, com que és del Lluçanès. Jo sóc de l'Altiplà. Lluçanès és comarca. Sí, no, allà tenim el Santuari del Munts, que està a 1050. És una mica més baix que Bellmunt, però també les vistes també són... Estem més a prop del Pirineu i del Pedraforca, vull dir que també... És curiós, tots santuaris, perquè la Carme, el santuari de... De la proximitat, tinc Puigdegut. De Puigdegut, eh? Puigdegut, ho tinc... O conegut com Lourdes. Ho tinc al poble, bueno, al veïnatge meu, i és clar, tinc molta tendència. Com us deia, els seus noms apareixen a tots els mitjans televisius d'arreu del món, diria jo, no? Les fotos que pengeu allà són tal qual o hi feu alguna matrafa? No, gens. De matrafa, gens. El que passa és que les hem d'editar perquè són fotos que són fetes amb RAW i llavors les edites. O els hi treus una taqueta, o els hi puges una miqueta el brillo... És tot el que pots fer. Però el que diríem, el contingut de la foto, aquella és tal qual. O sigui, no hi ha Photoshop, és tal qual és, l'únic que pots donar més brillo, menys, més llum, menys, per ajudar que es vegi realment. A veure, tu saps que el temps, normalment tempestes, tot, amb llum, anem molt escassos, amb molta dificultat. I això ens ajuda a donar una mica més de llum, que és el que fem normalment. Sí, però és que el professional tots tirem en RAW. I, esclar, per editar i enviar s'ha de fer en JPEG. Després l'únic que fem com a professional, fer un petit, però molt petit retoc, perquè no es noti, però que la llum sigui natural, esclar. Però no ni contrastades ni saturades, perquè després espatlla de la fotografia, la veritat. Hi ha alguna altra vegada que la Carme no, perquè és la primera vegada que l'entrevisto, amb en Josep Maria i amb en Josep Castro sí que us he entrevistat altres vegades. Com et va venir trucar-me a l'afició, a la fotografia? Et va venir de jove, jove, jove? O ja... Sempre m'ha agradat i el poc hem sortit sempre amb la càmera, però tampoc no tenia molt temps per dedicar-m'hi. I ara que, bueno, ja puc una miqueta més, és quan m'hi he posat més a fer-ne, i llavors, com que és una cosa que si tens temps i em fas, doncs no sé, m'hi he anat enganxant i m'hi he trobat molt a gust i els companys, tots aquests companys que tinc també m'ajuden, n'aprenc molt d'ells. I bueno, és una cosa que ara ja la tinc cada dia al matí, doncs que veure, llevo, ja et fa il·lusió de llevar-te per anar a veure l'albada. I a més, el que diu ella de llevar-se, a vegades veig que pengeu fotos a unes hores que dius... Fa 2 hores o fa 3 hores? Jo penso, són les 7 del matí, veus una foto penjada fa 3 hores. No, i si hi ha tempesta de llamps, això, encara que sigui les 3, les 4, les 5 del matí sortim, almenys jo. El que és tempesta és... És que el cel... Jo diria que la càmera, perdona, Josep Maria, però és com la mascareta que... Ara no podem sortir de casa sense la mascareta, vosaltres... Podeu sortir de qualsevol manera, menys la càmera de fotografia. Això és com tenir la dona que la cuides molt, doncs també has de cuidar la càmera i portar-la sempre a sobre, perquè sempre trobaràs una fotografia que dius aquesta, veus, si hagués portat la càmera... Això em sembla que ens ha passat a tots. O sigui, és una cosa, perquè el cel canvia cada 5 minuts, fa un canvi. I pot ser molt espectacular, no sé, pots trobar amb tempestes, amb ratxes de vent... Voltors. Sí, goita, ara precisament... Ara ja us hem estem... fotut una foto en l'aire. Eh? Ara està passejant aquí el voltor, vol dir que la fotografia és molt maca, molt. Ara, jo quan m'agrada més la fotografia és la primavera i la tardor, perquè a la primavera hi ha molt verd, molta flora...
amb molt bon paisatge, però la tardor també és molt maco per fer estalactites de gel, per fer coses glaçades, per fer rosades a la matinada. O sigui, és completament diferent. Avui fa un dia tot estrany, no fa sol, ara ja em rectificareu, però tinc entès que potser és un bon clima per fer fotos o no? Depèn dels núvols. Va molt bé ara perquè no tenim sombres. La llum és molt uniforme. Bueno, una mica per aquí, no? El sol a vegades dius, hòstia, vull fotre un sol estupendo, i no, el sol espatlla la fotografia. L'espatlla perquè té les dues llums, té el sol i la sombra. I ara la llum, si t'hi fixes, és tot uniforme, o sigui, no hi ha sombres. A més, teniu la gran sort de viure en uns emparatges, ja no d'allò a Osona, ni al Lluçanès, al Berguedà, però amb pocs quilòmetres que fem, espectaculars i genials, no? És molt bonica la nostra comarca. És una comarca que... Tenim aquests punts com a Sant Sebastià, els Munts, aquí el Munts, després cap al cantó de Collsuspina, tenim cap a Tavertet, que des de dalt pots veure el pantà de Sau, quan hi ha la boira també és molt bonica. Quan la climatologia és normal, és a dir, quan no hi ha llamps, quan no hi ha trons, quan no hi ha neu, normal, un dia com... escolliu l'espai on anireu a fotografiar amb alguna cosa en concret? Sortiu ja amb una idea? No, jo si veig que hi ha boira tiro més cap a un cantó o cap a l'altre. Si hi ha boira, t'enfiles per veure la boira des de dalt. Si, per exemple, és núvol, doncs llavors ja no vaig tan lluny. Ja em va bé tot arreu, bueno, vull dir que en qualsevol allà al veïnat mateix. Doncs no ho sé, a la primavera, o una sortida de sol al mar també agrada fer-la, o a la primavera doncs ja tens més els camps. Cada dia és diferent, és únic i irrepetible. Vaja, que cada dia us adapteu. Sí, però bueno, amb els dies normals que hi ha sol, que dius tu, què faig? Doncs pots anar a buscar una riera, el salt d'un saltant amb una riera, pots anar la primavera, pots buscar la ginesta, pots buscar a l'hivern, pots buscar les gebrades, sempre hi ha una cosa o altra per fotografiar. Sempre tenim notícia, un punt o altre per fer. Vosaltres, com he dit abans, pengeu moltes fotos, les envieu a mitjans i teniu la sort que us les publiquen, suposo, perquè les feu ben fetes. Jo suposo que també els agrada. Quan sortiu a fer una foto, sortiu pensant que l'enviareu a... No. No, jo almenys particularment a mi, com que m'agrada molt la natura, sempre intento transmetre que una altra persona, una tercera persona, pugui gaudir d'aquella fotografia. No només el temps de les televisions, sinó altres amics que tens a les xarxes socials. Després també és molt agradable que et diuen quina foto tan maca has fet i allò també t'omplo una mica, no? I a part tens que... Vull dir, a vegades surt i trobes senglars al mig del bosc o cabirols... No sé, hi ha molts al·licients amb el que és la fotografia. La veritat és que si t'hi acostumes o t'agrada, t'enganxa. T'enganxa. És el que té. Ara aquí som un grup que ens hem dedicat molt perquè el que et deia, tu mires el cel i avui hi ha un cumulonimbus, ara hi ha el cel estrellat, vas al vespre i veus la Via Làctea, és molt maca de fotografiar, i esclar, això de la meteorologia doncs també ens ha donat molts al·licients, moltes alegries i n'estem molt contents de fer. Entreu en competència quan... És a dir, em pregunto, ara sou a Bellmunt. No. Ja n'arriba un altre aquí que us ve a penjar, que també surt... No. Fem al revés. Jo, almenys, el meu punt de vista, com ara aquí, intento parlar amb ells i discutir una mica de la fotografia i si convé a veure com ell ho fa i com d'allò... Tenir una mica de... Però segur que hi ha algú que... Bueno... A nosaltres ens trobem al Munts, a vegades, al Lluçanès, i ens anem a esmorzar. Clar, vull dir, què cony ve fotre aquest aquí al Lluçanès? No, perquè amb la fotografia ell pot tenir un punt de vista i jo en puc tenir un altre. I estem al mateix lloc i no serà igual una fotografia tirada per ell o tirada per mi. És molt diferent, eh? Què es necessita per ser un bon fotògraf? Diguem no professional, posem no professional, com vosaltres.
que malgrat, doncs... Moltes ganes, molta afició, t'ha d'agradar. I una bona màquina. I això, bueno, això no, la màquina no, el que sí... La màquina, no la màquina. Més que la màquina, sí, pot ser una bona òptica. Però el que més agrada a la gent, i jo aconsello el que comenci, el primer que ha de fer és dominar la càmera, saber la màquina que porta bàsic. A sobre. No, i a més... Hem de sortir de la base que nosaltres treballem amb tempestes, amb ambients foscos, amb llamps, amb condicions molt difícils de llum. I, bueno, a vegades fèiem 100 fotos, n'aprofitàvem dues. Hem anat aprenent i ara en fem 5 i n'aprofitem 4. Però vull dir, les condicions són molt difícils. Això vol dir que quan anem amb un dia normal de sol, com deies tu, qualsevol cosa ens és més fàcil. Clar, abans també era més complicat perquè anaves amb el carret i foto que tiraves, foto que es quedava allà. No hi havia volta de full. Ara pots fer 10.000 fotos i aprofitar-ne, llançar-ne 9.500. Ara agafes una bona targeta, quan arribes a casa passes per l'ordinador i dius aquesta la vull, aquesta no la vull, aquesta la retallo, aquella la arreglo, i no passa això. Res. Llavors veig càmeres, aquí totes tres són diferents, en Costa la té bueno, més llarga. Bueno, això és un tele per fer primers plànols de molta cosa. Tot això vol dir com més, més... És molt maco el tele perquè la Carme també n'ha fet alguna molt maca, que a mi m'agrada molt, que per exemple agafa l'ermita de Puigdegut i al fons es veu el Puigmal, saps? Amb el tele ho pots comprimir. I queden alguna... molt maques. Jo, per exemple, també n'he fet alguna al poble que en diuen d'Arsegal, a la Cerdanya, a l'Alt Urgell, vol dir que és molt maco fer aquella fotografia i al fons fer-hi el cadinabat. I si ho fas amb un tele, el quedar comprimit dona una fotografia molt agradable. Sou antimòbils de fotos? Jo sí. Perfecte, ha sortit a l'una. No la Carme. Bé, un bon llum... Encara treus alguna foto bona, però la qualitat no és la mateixa. Però vull dir, vosaltres el mòbil el feu servir just puntualment per si algun dia... Però tot veure, el que es pugui si, fer amb càmera... Si vols qualitat, has de fer-ho amb càmera. Si vas treure una foto amb qualitat, has de fer-ho amb càmera, perquè aquella foto tindrà una resolució i en podràs, oita, podràs treure molt. Jo et diré una cosa, com val aquest equip i com val el telèfon? Ah, no, clar. Què et donarà més qualitat, això o allò? No, no es pot comparar. Tant dedueixo que això és molt més car que un telèfon. I tant. O si compres un iPhone d'alt d'última generació... No, encara no hi arribarà. És cert, perquè això ho he vist i tothom et diu, no?, que la fotografia, si vols tenir bons aparells, bons el telèfon coses... és, per exemple, aquesta gent que van d'excursió i, no sé, s'ho peguen en una tempesta, una cortina d'aigua, això, doncs pues mira, ja que portes el telèfon, aprofita de fer la foto, no? Però a fotografia, per això van fer les càmeres fotogràfiques. Jo m'imagino que ara mateix les teles reben més fotos amb mòbils que no pas amb càmera, no? Perquè és tan pràctic, ara mateix som aquí, tires la foto i ja la pots enviar. I en càmera, clar, l'has d'editar... Parlant amb aquesta gent del temps, van dir que entre un 70 i un 80% del que treien ara era fet amb mòbil. Que fan fotos. Actualment. Tant vídeos com fotos. Ara, no obstant, ara estan les càmeres ja noves, totes ja porten wifi. I sí, ja ha canviat, i tu, això. I també ha canviat. I tu t'hi pots connectar i ja et donen un programa que pots també retocar una mica la foto la i directament enviar. Ja tires amb la càmera. Vol dir que tot... La tecnologia tot va canviant, ha canviat. Com a nosaltres, que també se'ns ha acabat el temps, ara ja podreu posar cara quan veieu aquests noms. Josep Maria Costa, dieu, ja el tinc vist. Josep Martínez Castro, també, i la Carme Molist, ara ja els hi heu posat. Vull dir que ara sereu una mica més famosos ja del que sou, amb el nom i físicament. Un plaer compartir aquest paratge de Bellmunt. Igualment. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, igualment. I a vosaltres també gràcies per seguir-nos a les xarxes. La setmana que ve tornarem amb un nou convidat, convidada. Adéu-siau.